Bon dia a totes i a tots i, com sempre, moltes gràcies per vindre a la nostra roda de premsa. Jo crec que un dia més es constata que tenim un govern que és especialista en generar problemes i que especialment és especialista en tirar la culpa als altres. Si vegem, per exemple, el lío que ha muntat el govern municipal en el Consell Local de la Joventut, la culpa és dels joves, que poc més són insolidaris, no tenen ganes de treballar, diverses blindeses i insults que s'ha dedicat l'alcaldessa Lina Insa als joves d'Ontinyent. Si parlem de les taxes del poliesportiu, pareix que al final la culpa és dels esportistes que van a fer esport. Pareix que allò de promoure un model saludable ha quedat absolutament oblidat. És cada dia més evident que tenim un govern autoritari, un govern amb un molt mal talant, un govern que és incapaç de consensuar res amb ningú i que té una grandíssima capacitat per generar problemes, per generar líos, però una incapacitat manifesta per tal de solventar-los. Jo crec que hi ha una cosa que anem constatant en el dia a dia. Tenim una alcaldessa que cada dia està més nerviosa. Una alcaldessa que cada dia està més nerviosa, que cada vegada comet més torpeses, probablement perquè ella sap més que ningú que té molt més passat que futur. I això va fent mella en el seu caràcter, en aquest mal caràcter que la ve caracteritzant des del primer dia i que representa tot allò que Ontinyent no és. Representa la falta de confiança en el futur, representa la falta de visió, la falta de ganes de treballar, el curtplacisme, tot el que la nostra ciutat no és. La nostra ciutat és tot el contrari. La nostra ciutat és la confiança, les ganes de fer, sobretot la capacitat per superar-nos. Jo crec que és una cosa que ha definit sempre Ontinyent i que, lamentablement, no representa per a res la nostra alcaldessa. La nostra alcaldessa s'ha empenyat en donar l'esquena a ciutadans, s'ha empenyat en fer un atac frontal als joves de la ciutat, als esportistes de la ciutat, i una bona mostra de la seva capacitat per donar l'esquena és el silenci absolut que ha hagut davant de les firmes que vam arreplegar, que tenim arreplegades respecte de l'eliminació de les noves taxes que va crear aquest govern municipal per sangrar encara més a ciutadans d'Ontinyent. Són, en aquest moment, més de 1.200 firmes arreplegades. Ahir mateixa, el grup creat al Facebook anomenat Rotundo No a la subida de precios del polideportivo comptava ja amb 782 persones inscrites a aquest grup. Però això, per a la nostra alcaldessa, això per a aquest equip de govern, parla de l'alcaldessa perquè, lamentablement, regidor d'Esports no en tenim. És absurd que jo parlara del regidor d'Esports, per això em refereix directament a l'alcaldessa. Una alcaldessa que el que ha fet és un atac frontal als esportistes i ha fet un atac frontal al model de vida saludable que suposadament pregonaven al seu programa electoral. Per això vull anunciar-vos avui que el proper dilluns registrarem aquestes firmes i sol·licitarem formalment l'anul·lació d'aquesta taxa i de l'increment de l'ús en instal·lacions esportives i en algunes activitats. Sabeu que, per exemple, l'ús d'hora en la pista central o en el gimnasio Valdebores, sabeu que, per exemple, en el cas del futbol 7 hem passat a pagar 11 euros d'hora, de llum per hora, és a dir, sabeu que s'està castigant de forma flagrant aquells que l'únic que volen és fer esport. I a més pensem que és un bon moment per eliminar aquesta taxa. És un bon moment per dos motius. En primer lloc, perquè a través del Plan Zapatero 2, el govern d'Ontinyent, l'Ajuntament d'Ontinyent, ha rebut 4 milions d'euros, dels quals 800.000 euros poden destinar-se a gasto corrent, en el qual aquests diners podrien menguar, podrien ajudar a no sangrar els nostres esportistes. I a més, és un bon moment perquè sabeu que una de les inversions que s'ha previst al Plan Zapatero va precisament encaminada a reduir el consum de llum de la ciutat. Precisament la que gestionarà, el projecte que gestionarà el regidor d'Enllumenat, que gestionarà Oviedo, va encaminar a que vagi reduint-se de forma progressiva el consum de llum i, per tant, va haver un estalvi energètic que podria redundar en els nostres esportistes. Vull també anunciar-vos que avui mateixa celebrarem una reunió amb representants dels afectats. Avui mateixa anem a reunir-nos amb aquells que estan representant els usuaris del poliesportiu, aquells que estan representant a la gent a la que està sangrant este govern municipal i, com sempre fa el grup socialista, ens ficarem a la seva disposició per acompanyar-los en tantes mesures com creguin oportunes.
Per la meva banda, res més. Vull donar la paraula, òbviament,